Yep! Ei, encara saps què té en comú Harry Potter, El Senyor dels Anells, Marvel i Star Wars? Doncs que tots tenen màgia. Però per parlar del tema no valdrà qualsevol cosa. Avui haurem de reunir els millors. Mononoke, de Harry Potter en català, la creadora de contingut de Harry Potter número 1 dels països catalans. L'Albert, de l'Abat Cova, l'home que més sap de DC, però també d'universos com Star Trek, Dune o El Senyor dels Anells. Aquest popular orador el trobareu a festivals, xerrades o al seu famós podcast. En Pau, o director frustrat, també a Twitch. Conegut arreu del territori, repassa l'actualitat del cinema, sèries i videojocs. Si voleu estar al dia, ell és el vostre referent. I Dark Segador, l'estrella, l'influencer, el referent i youtubaire més famós de Star Wars en llengua catalana. Doncs expliqueu-me una mica els vostres universos de màgia i comencem per la Mononoke. Explica'ns com funciona la màgia de Harry Potter. Sí, doncs la màgia de Harry Potter bàsicament és genètica. Si els teus pares són un bruixot i una bruixa, doncs tu també tindràs aquest gen màgic i podràs ser bruixot o bruixa. Ho veiem amb en Harry, no? Per exemple, el seu pare i la seva mare són un bruixot i una bruixa i ell doncs també té la màgia dintre seu i pot ser un bruixot. Després ens trobem els Muggles, que bàsicament és gent normal i corrent, humans, que aquests doncs no tenen aquest gen, no poden fer cap tipus de màgia. I què passa? Que després ens trobem gent com l'Hermione, no? Que ella ve de família Muggle, però sí que té poders. Això per què passa? Doncs o perquè els seus avantpassats, dintre del llinatge dels seus avantpassats hi ha algú que va tenir un fill amb un bruixot o una bruixa, i després al cap de molts anys això s'ha acabat manifestant de manera molt random amb l'Hermione i ara ella té poders, o perquè hi havia un squib a dintre de la família. També pot ser en el passat. Un squib és una persona que ha nascut dintre d'una família de bruixes i bruixots, però el gen en ell no li funciona, llavors no té poders. I aquesta gent normalment doncs, s'acaba també casant amb muggles. Llavors envien aquest gen i després pot ser que en alguna generació futura doncs, hi acabi havent algun bruixot. Així és com funciona la màgia de Harry Potter. Després, per aprendre la màgia doncs s'aprèn a les escoles que hi ha, que estan repartides per tot el món, que per cert els catalans anem a l'escola francesa, o sigui, jo no sé què estava pensant la J.K. Rowling quan va plantejar tot el món aquest. I bàsicament totes les escoles funcionen igual, es distribueixen en cases, blablabla. I després sobre els temes de la màgia negra, doncs la màgia negra no té cap mena d'estructura. La J.K. Rowling no va crear mai una estructura, cosa que a mi m'agrada perquè això dona molt de joc a poder fer moltes coses, però dintre de la comunitat de fans de Harry Potter hi ha molta gent de però com pot ser que no ens hagis donat cap mena de regles, això està tot desestructurat i ara no sabem com agafar-ho. Però bàsicament es podria resumir en que la màgia negra doncs, és aquella que es fa servir per fer mal a algú altre. Sigui l'encanteri que sigui, si el fa servir per fer mal a algú altre serà màgia negra. No? Per exemple, veiem a les pel·lícules que en Harry es pren la poció de la transformació juntament amb en Ron per poder parlar amb en Malfoy a la segona pel·lícula per descobrir coses de la càmera secreta de manera innocent, no? Només van allà a recol·lectar una mica d'informació. Però a la penúltima pel·lícula de Harry Potter veiem com la Nagini es transforma és que no me'n recordo el nom ara em sembla que és la Batilda Bagshot. Bueno, es transforma en aquesta senyora del poble d'en Harry per atacar-los. Llavors això ja seria màgia negra perquè està fet amb males intencions, està fet amb intencions de fer mal a algú altre o matar algú altre. Sí, més o menys això seria. Perfecte. I, Albert, com aniria la màgia en el món del Senyor dels Anells? Vale, doncs, a diferència del que molta gent es pugui pensar, en el Senyor dels Anells no hi ha tanta màgia.
De fet, com més comuna és la raça, menys accés té a la màgia. I la màgia que veiem, bàsicament, és per objectes imbuïts de màgia. Com ara una espasa, una ampolleta amb un líquid que il·lumina i coses així. Llavors, la màgia no aniria per genètica com a Harry Potter, sinó que estaria per objectes? Doncs no ben bé, perquè en El Senyor dels Anells el tema va per les edats. Primera edat, segona edat, tercera edat i la quarta edat, que és l'edat dels homes, en la que la resta de races ja van desaparèixer. El que coneixem de Tolkien en el cinema està ubicat a la tercera edat i aquí ja la raça dels elfs està en plena decadència, que és bàsicament la que sí que té accés a la màgia. Entre els humans, si tirem enrere, hi havia hagut els humans de Númenor, dels quals el regne d'Arnor i Gondor en varen ser els descendents. Arnor va ser arrasat, però continua prevalent Gondor. I a Gondor encara queden alguns, sobre volar en castellà, retazos, que queden cues de màgia, no?, per dir alguna cosa. I la màgia sí que es manifesta més obertament en els Ainur, que són aquella raça de semideus que han sigut enviats a la Terra. Saruman, per exemple, n'és un, en Gandalf n'és un altre. Però la seva màgia se sol limitar bastant a la manipulació de la natura. A matar o fer créixer plantes. Veiem també la manipulació del temps, creant tempestes, invocar el foc, fer llum, coses d'aquest estil. I la màgia més poderosa la veiem en aquelles races molt més antigues que ja venen de la primera edat, que bàsicament el que fan és imbuir la seva pròpia essència en objectes, com acabarem veient en la Forja dels Anells. Molt bé, perfecte. I Pau, a Marvel com funciona la màgia? A veure, jo intentaré resumir-ho, perquè Marvel és un univers molt gros i més centrant-nos només amb el cinema, i hi ha molts tipus de màgia, hi ha diferents estils de màgia que he intentat dividir en 3 apartats, un una miqueta dividit. Bàsicament tenim la primera màgia que vam veure a les pel·lis de l'MCU, que és la màgia asgardiana, que és la màgia pròpia de Thor i la majoria, diguéssim, d'habitants del regne d'Asgard, que tampoc tots, perquè n'hi ha molts que no els veiem fer servir la màgia, no sabem si és que no la poden fer servir o simplement és que no volen i llestos, vale? Aquesta és una màgia que funciona una miqueta relacionat amb la història d'Asgard, que com que són una raça molt longeva, viuen molts anys i fan una barreja d'estudi de lo que seria màgia i ciència. De fet, hi ha una referència a Arthur C. Clarke a la primera pel·lícula que fa Jane Foster, que la Jane Foster diu: la màgia només és ciència que encara no entenem, que això és una frase d'Arthur C. Clarke que s'aplica molt bé a Asgard, perquè en realitat és el que fan és, a mesura d'estudiar mètodes científics, doncs descobreixen ciència, o aquesta és la història que s'explica, perquè després això és una mica la fase fue un vago, perquè què necessitem fer? Si necessitem que una persona es pugui transformar en una altra, doncs ho fa. Si necessitem que una persona pugui transportar-se, doncs aquesta ho fa i potser una altra no, però bueno, són aquelles coses que la màgia, igual que els viatges en el temps, ens en passem els gripaus i ho disfrutem i ja està. En el cas dels asgardians també hi ha una característica que seria la Odin Force, que seria un estil de màgia només assequible o només governat per al qui estigui en aquell moment com a rei d'Asgard, que Odin en el cas de les pel·lícules Marvel que hem vist normalment, que per exemple una cosa que pot fer és imbuir de màgia a certs objectes. Ho hem vist a la primera pel·lícula de Thor, en aquest cas, quan imbueix Mjolnir, que és un martell normal i corrent, i l'imbueix de poders especials per dedicar-lo a Thor. També ho tenim al cas de Heimdall, que és capaç d'invocar el pont Arquiris, que això és una mica barreja de les dues coses. Heimdall, a més, té el poder, un poder màgic, de veure-ho tot en qualsevol moment, és omnipotent. Són aquelles coses que fan cadascú una miqueta el que necessitem que el guió ens faci el personatge. Anant ja una miqueta més a la màgia més terrenal, ser una mica egocèntrics, tot i que és una màgia que es pot fer servir a tot l'univers, i l'hem fet servir, o l'hem vist fer servir a personatges extraterrestres directament,
que és la màgia de les arts místiques, que se'n diuen aquí normalment centrat en Doctor Strange o en el cas de l'Hechicero Supremo, que es coneix d'Ancient One, que més endavant acabarà sent també el Doctor Strange. Que aquesta és una màgia potser més semblant a la que ha comentat la Mononoke de Harry Potter, que és una màgia que ve per una certa afinitat que té la persona, sensibilitat cap a la màgia, vale? S'estudia i treu la força de dos llocs principalment, i això també en fa la subdivisió que us he comentat al principi. Seria la màgia que treu la pròpia persona de la seva força interior, però hi ha una altra part que l'extreu de lo que seria el multivers, d'altres dimensions. Vale? Aquesta màgia s'estudia, vull dir, una miqueta com anar a Hogwarts, doncs en aquest cas el que coneixem, o almenys el que hem vist a l'MCU, és Karmartash, que és aquest centre budista espiritual on els estudiants de les arts místiques van allà a practicar, a aprendre encanteris i formar-se, que és el que veiem que fa Doctor Strange a la primera pel·lícula. A diferència de l'Asgardiana, la màgia aquesta més de les arts místiques necessita conjurs, a més moviments amb les mans, i té aquesta visualització tan característica, exacte, que és que les formes geomètriques, les espurnes, aquest color taronja, i també poden imbuir poders a certs objectes. Una de les coses que fan els mestres d'arts místiques és recol·lectar objectes místics que en alguns casos s'explica, altres potser no, tenen certs poders, com seria la capa de l'habitació del Doctor Strange. És una capa que fins i tot té personalitat pròpia, o sigui, és una cosa bastant heavy. Per què dic que dividia en aquell punt de treure la màgia del multivers, la màgia més terrenal, en dos? Perquè després tenim l'apartat de les bruixes, vale? Les bruixes a l'univers MCU vindrien a ser el que coneixem com a bruixes de tota la vida. Majoritàriament són dones, tenen una afinitat cap a la màgia com tenen les arts místiques de Doctor Strange, però elles el que fan són estudiar encanteris una mica per lliure i amb el que serien amb covenants, és a dir, amb agrupacions de bruixes on hi ha una líder i les altres les segueixen. Una figura clàssica d'aquest estil és l'Àgata, que és la que vam veure a WandaVision, vale? En aquest punt a WandaVision és on també, a més, comencem una mica estil sabres làser de Star Wars a tenir diferenciacions de colors segons la màgia. És a dir, els mestres de l'art mística fan servir el color taronja, ho hem vist gairebé tot és taronja, l'Àgata fa servir un color lila perquè no és ben bé una màgia pura blava com seria, sinó que és una màgia corrompuda i agafa aquest color lila, i la màxima representant de bruixeria que tenim a l'MCU seria la Bruja Escarlata. Aquí hem de posar una miqueta les coses... La Bruixa Escarlata és una mutant, vale? Un dels poders com a mutant que té és l'alteració de la realitat. En l'MCU això es deixa bastant enrere i saltem directament a que és una bruixa. Vale? I una cosa que converteix a la Bruixa Escarlata amb aquest nom, que és una figura mística, és el que ella fa servir el que es coneix com la màgia del caos. La màgia del caos és una màgia vinguda d'una altra dimensió, hiperpoderosa, hiperdifícil de controlar i que converteix en la Wanda Maximoff en, et diré que el personatge més poderós de l'univers MCU i dels còmics també, vale? Són dos tipus diferents de màgia. Aquí què podem fer? De tot, alteració de la realitat, transportació, robar màgia d'altra gent, manipulació mental, podem fer moltes coses. I per acabar, que no em vull menjar tot el temps, en aquesta fase última, a la pel·lícula sobretot de Shang-Chi, hem vist un tipus diferent de màgia, que és una màgia imbuïda per un ésser ancestral que protegeix el poblat d'on és original Shang-Chi. Allò no és una màgia pròpia de les persones que viuen allà, sinó que està en contacte amb aquest protector, els hi concedeix una sèrie de poders màgics més de manipulació de la natura. És una cosa una miqueta diferent, vull dir, a la que te'n vas d'allà, perds la connexió i ja no tens aquests poders màgics, no té cap mena de color o forma visual que vegis en pantalla, però bé, relaciona una miqueta aquest fet de que la màgia prové d'això, de múltiples dimensions o entitats extraterrestres que et permeten utilitzar els seus poders. Molt bé, molt bé. I ja per acabar, en l'univers de Star Wars, la màgia o la força, com funciona? Bé, doncs, exactament com dius, a l'univers de Star Wars la màgia es coneix com la força, almenys principalment,
I tant pot ser, igual que en el cas de Harry Potter, hi ha màgia fosca, doncs també la força pot ser del costat luminós o del costat fosc. I bé, es diu força, però realment és màgia perquè hi ha molts poders diferents, hi ha moltes coses que pots fer amb la força. El més conegut és moure objectes, tan simple com això, no? Sense tocar-los els pots moure. Però és que també pots enganyar la gent, tu faràs el que et digui. O, no sé, escanyar amb la força o altres coses doncs, més que requereixen un nivell de més entrenament, com fer una projecció de la força, no? Es poden arribar a fer una gran varietat de coses, alguns poders més centrats en el costat de la llum i d'altres específics del costat fosc. Per exemple, algun de la llum és que quan et mors pots esdevenir un esperit de la força. Això també és un altre poder. Sí, hi ha 1000 coses, no? Però bé, també volia dir que hi ha una part de la força que té una visió més filosòfica, més espiritual, i per altra banda n'hi ha una altra més científica, amb el que es coneix com els midichlorians, que són uns micropartícules, o no sé com definir-ho, que resideixen a tots els éssers vius i doncs bé, donen una explicació més científica d'una cosa que anteriorment s'havia explicat com més mística, no? Hi ha com les dues versions que crec que poden conviure bé i depèn d'aquí doncs, les explicarà d'una manera o depèn d'aquí doncs, de l'altra. Sí, llavors, bé, depèn de l'època. En època d'esplendor d'un orde Jedi, per exemple, doncs hi ha els temples Jedi, que és on s'ensenya en els Padawans doncs, a fer servir la força, no? A entrenar, a practicar-la, i d'aquesta manera doncs, esdevindran Jedis. Per altra banda, els Sith doncs, van a la seva, no? I normalment hi ha un mestre i un deixeble. Ara, recentment han obert un altre meló en l'univers que és, recentment, és el de les bruixes. Sí, aquesta és una part menys coneguda perquè tothom, quan sent la força, tothom pensa en Jedi i Sith, però hi ha més coses, no? Hi ha més éssers, més tribus que viuen aïllades i que fan servir també la força, però no l'anomenen força, l'anomenen d'una altra manera. Hi ha bruixes que l'anomenen el fil, n'hi ha d'altres que fan servir noms completament diferents, però al final no deixa de ser la mateixa cosa, però anomenada de manera diferent i fent-se servir de manera diferent. Les bruixes més conegudes són les bruixes de Dathomir, introduïdes a The Clone Wars, a Ahsoka les van veure en acció real, i més recentment a The Acolyte hem vist una altra tribu de bruixes que també fan servir una màgia una mica diferent, i bé, al final no deixa de ser una manera diferent de fer servir la força. Molt bé. A mi això de la força em sembla com molt pràctic. És que abans estava rient perquè ja m'imaginava a mi assentada al sofà dient un refresc de la nevera però no em vull aixecar. En realitat, tots superpràctics. També hi ha el comandament a distància, que és una vareta. No et treguis mèrit. Que són 4 universos, 4 màgies molt completes. A mi hi ha una cosa que em fascina i és aquests 4 universos tenen enfocs molt diferents. Per exemple, el de Star Wars i el de Harry Potter et permeten que una persona amb poc talent però amb molta disciplina pot aconseguir coses brutals. Ho hem vist amb Obi-Wan, que deien que no era algú especialment destre amb la força, però que a base d'entrenament acaba sent un dels millors, no? O amb els estudis, siguent superaplicat en els estudis, pots aconseguir grans coses com l'Hermione, no? Per exemple, que potser tenia menys talent que altres que la màgia sembla que per genètica, com ens deia ella, tenen accés a fer altres coses molt bèsties. En canvi, a Marvel i a Tolkien, o la tens o no la tens. I si no la tens, només la pots accedir a través d'objectes. Sigui, per exemple, les gemmes de poder, o els objectes que ens explicava dels hechiceros a Marvel, o com ja us he comentat abans, amb objectes imbuïts en màgia a Tolkien. O sigui, són dos enfocs absolutament diferents. Sí. La veritat que, de fet, els 4 enfoquen la màgia de forma molt diferent i totes superfascinants i molt hipnòtiques. Sí. A mi, de fet, una cosa que m'agrada de Marvel és que molts
superherois obtenen el poder per un accident, no? Que els passa. Sí. Això, a veure, l'època del còmic hem d'entendre que obre les portes a la creació de personatges, vull dir, i igual que, o sigui, hi havia el moment això, doncs tens un accident amb un producte químic que et cau als ulls, doncs et tornes en Daredevil, t'explota una bomba de rajos gamma a sobre, et converteixes en Hulk. Fica una aranya. Et fas Spider-Man, etc. Clar, això, per exemple, en el cas de mutants, saltant una miqueta, però vull dir, hi havia un moment en què anaven apareixent poders, i sí, és el que dèiem de fer un mago? Sí. Ho demana el guió, o volem un personatge que faci això? Doncs ens l'inventem i ja està, vull dir, no hi ha... Però sí, es creen així. Jo tinc una pregunta, si podem, per en Roger, una cosa que sempre m'havia preguntat de la força. Sí, hi ha el costat fosc de la força, però és perquè hi ha un costat... Sí, entenc, a veure si m'has explicar. Sí, la força es torna dolenta perquè la persona que l'està fent servir ho està fent servir amb males intencions, o ja hi ha una part de la força que és dolenta i que si tu l'utilitzes et tornes dolent? No sé si m'explico. Ostres, difícil, no et sabria respondre exactament. Va, no, per si... Jo crec que és la persona, és a dir, la força és bona, és neutral? En teoria. Sí, jo diria fins i tot lluminosa, perquè els del costat fosc és com que la força, no és la part natural. Sempre han de forçar-la, han de portar-la a l'antinatura una mica. Vale. Sí, si la força és el que deien neutral, i depèn de l'ús que en facis servir és quan dius que fas servir el costat fosc. Exacte. Aclarit, perfecte. No, molt interessant. No com, per exemple, en el cas del Senyor dels Anells, que hi ha objectes que ja són dolents de per si, no? Perquè l'essència del que l'ha creat és malvada, com el bruixot d'Angmar o el rei bruixot, que és el cap dels Nazguls, que aquests ja van ser corromputs per als 9 anells que va forjar Sauron per als 9 reis humans. Vale? Que de fet... Destacant aquest, que era el bruixot d'Angmar, el regne del nord que va resar Arc. I la comparativa seria just a l'inversa de l'univers de Star Wars, perquè, per exemple, els cristalls Kyber es perverteixen i es converteixen els fan sagnar, i és la persona la que perverteix l'objecte, i en canvi l'univers de El Senyor dels Anells és l'objecte el que fa malbé, diguem-ne, la persona. Sí, la converteix en malvada, el fet de tenir-la. Sí, és el que hem vist, a l'anell únic, per exemple. És el que hem vist més vegades, sí. Hi ha objectes que s'han creat per una fi, i aquesta fi, si és malvada, com la dels anells, que era la de supeditar i controlar, perquè el que intentava era fer una cadena piramidal de... O sigui, la primera estructura piramidal la va crear Sauron amb els seus anells. I tot estava pensat per aconseguir ell encara més poder, però tot partia del seu propi poder, i com que ell ja era un personatge mega corromput, en Sauron, doncs tot el que imbueix està corromput i acaba corrompent a la gent. Per això l'anell acaba fent mal i aquella ferida que no es pot curar mai en Frodo, que és el que veiem a les pel·lícules. M'intentaré cenyir sempre a el que hem parlat a la part cinematogràfica, perquè si és amb la literatura la cosa es complica bastant. Això també ho veiem a Marvel, per exemple. Hi ha objectes que, per dir-ho així, són objectes malvats o que transpiren malvada, com és el Darkhold o el llibre de Cagliostro. Són objectes que són pròpiament dolents i de fet van corrompent la bruixa, el bruixot o el mestre d'arts mística que estigui fent servir. Ho hem vist amb el Doctor Strange, amb la variant aquella malvada, que és un doctor d'una altra realitat normal i corrent, com tots, i es va tornant dolent a mesura que va començant a fer encanteris del Darkhold, perquè el Darkhold també extreu energia de la Dark Dimension, que diguéssim que acaba corrompent. En aquest cas sí que és una força que corrompeix a la pròpia persona. O veiem també, ara no me'n recordaré del nom del personatge, però en l'enemic de la primera entrega de Doctor Strange, que fa el pacte amb Dormammu.
Sí. I el pacte el corrompeix, aconsegueix més accés a màgia més poderosa, però veiem que la pròpia màgia el va corrompent i el va consumint al mateix temps. Per tant, objectes que les gemmes de l'infinit són objectes que no són ni bons ni dolents, vull dir, depèn de la persona que el faci servir. En canvi, hi ha altres objectes que de per si sí que són malvats i corrompen a la persona que l'utilitza. I això també passa? A Harry Potter també hi ha objectes que corrompeixin? O són més neutrals els objectes i és el mag el que el fa ús? A veure, jo crec que la majoria dels objectes que hi ha són totalment neutrals i es depèn de l'ús que en faci cada persona, no? Per exemple, ens trobem que quan en Voldemort fa els urricreus fa servir objectes totalment normals com un penjoll, per exemple, una copa, que no farien mal a ningú, però quan hi tires màgia negra és després quan es tornen dolents i quan poden tenir un efecte dolent sobre les persones. Un altre dels objectes podria ser el giratemps, no? Que realment és un objecte bastant innocent si el saps fer servir bé, però si no el fa servir bé, és com que el temps real amb el teu temps corporal es destorota i acabes totalment perdut, per dir-ho d'alguna manera, no? El temps és potser l'objecte més polèmic de la saga? Sí. Sí, jo crec que sí, que no n'hi ha cap com aquest, però és que això va ser una mica una cagada de la J.K. Rowling, ella mateixa ho va admetre, que l'havia cagat aquí, però bueno, la perdonem, però sí, no? També és un altre exemple d'un objecte de que si no el fas servir com toca i abuses dels viatges en el temps, doncs tu com a persona acabes totalment destrossat i destruït, no? Perquè si resulta que vas 5.000 anys enrere, quan tornis aquí, per tu hauran passat aquests 5.000 anys, però per la resta de les persones no, llavors adeu-siau. El tema del temps és complicat. A Marvel també ho és. Sí. I si els objectes són importants, els seus portadors encara ho són més. Llavors us volia preguntar de quins dels vostres universos, quin seria el vostre mag, bruixa o Jedi preferit i per què? Tot que sou experts dels vostres, diguem-ne, universos que representeu, quin seria el vostre personatge mag, usuari de la màgia, preferit en aquest aspecte? Començo jo? Perfecte. Vale. A veure, jo, si parlem quant a personatge, a mi el que em fascina més de tots és en Draco Malfoy. Quan era petita no, però ara que soc més gran, sí, perquè crec que el personatge té una evolució. Vale. Crec que el personatge té una evolució increïble. Quan ens el trobem a les primeres pel·lícules, no, és un nen que està totalment influenciat per la criança i l'opinió dels seus pares i només veu el món, no, pel que els seus pares li han dit, però a mesura que es va fent gran vas veient com l'opinió dels seus pares és superimportant i ho fa tot, no perquè els seus pares bla, però a la mateixa vegada veus com està patint perquè ell realment no vol fer allò, ell no vol fer aquelles coses i està totalment condicionat a la família a la que ha crescut. Llavors, després, quan s'acaba la guerra de Hogwarts i com continua la seva vida, no? L'acció que acaba aprenent, com acaba transformant la seva vida, casant-se, tinguent un fill, criant-lo totalment amb uns valors diferents, no tinguent aquesta rivalitat ja amb en Harry, que no s'acaben de portar mai bé, però tot i així la relació és cordial. Jo crec que l'evolució d'aquest personatge és incomparable pràcticament a qualsevol altre que pugui aparèixer a tota la saga. Per mi aquest és el meu personatge preferit. Això, tenint en compte el llegat maleït o...? Bueno, no. He tocat el... Depèn de com vagi, si va bé el discurs, si no, no. És que això també, vaya tela del llegat maleït. A vegades hi ha coses que estan bé, no?, afegir-les, però hi ha coses que són... El 99% de les coses són per llançar les escombraries. Molt bé. Perfecte. Draco Malfoy, doncs?
Albert. Vull dir, quan a personatge, si després em digués sistema de màgia i alguna cosa així, hauria de triar una altra persona, perquè en Draco tampoc dona tant de sí en temes de màgia. Però si parlem de personatge, en Draco. Sense cap dubte. I ara que has obert el meló, i el que amb màgia? Màgia, és que en tinc uns quants. És que se'm fa molt difícil triar. En tinc uns quants. Triant així ràpid, et diria l'Hermione. Em sembla que, com ha comentat abans l'Albert, no? És un gran exemple d'una persona que ve totalment d'un món que no té res a veure amb els bruixots i les bruixes, no ha sentit mai a parlar de la màgia i no té cap connexió amb aquest món, demostra que a través de l'estudi, la disciplina i currant-s'ho moltíssim, és possible arribar a ser una gran bruixa, perquè l'Hermione va rebentar, que van treballant al Ministeri de Màgia, siguent la cap, no?, d'alguns dels departaments que hi havia allà. Llavors, crec que és un gran exemple i és fascinant. Però després també hi ha altres personatges, no?, que també crec que en aquests temes són importants. Un d'ells seria en Neville. Se'l tracta com un inútil, però realment és un dels personatges que arrasa després dels seus anys escolars. És un crac en herbologia, acaba sent professor de Hogwarts d'herbologia, treballa d'auró, els aurós són com els Mossos d'Esquadra, no?, del món màgic, treballa d'auró, o sigui, qui aconsegueix tantes coses? Fascinant, fascinant. I si arriba fins aquí és perquè és un gran bruixot. I això es veu també a les pel·lícules de Harry Potter, quan en Harry s'ha d'anar a tirar a dintre del llac, que tothom té una solució i ell no, i en Neville li dona les branquialgues perquè pugui respirar com un peix a sota de l'aigua. Li dona en Neville, que això se li dona molt poc mèrit, sempre. I és portador de l'espasa de Gryffindor, També, és que esclar. I que de fet a les pel·lícules se li dona molt menys importància que als llibres, no? Si recordem a la primera pel·lícula de Harry Potter, quan van a enfrontar-se amb el gos dels tres caps, a les pel·lis són ells tres, als llibres en Neville també hi és, amb ells, és un més. I ja per acabar, l'Snape. L'Snape jo trobo que és un mag fascinant. Molts dels encanteris que això ho veiem al Misteri del Príncep, que en Harry obté aquest llibre on hi ha el Sectum Sempre, allò són encanteris ideats per ell. Qui pot arribar a ser tan crac com per idear pocions, encanteris i malediccions ell mateix? Que no existien, sí. Això no ho fa ningú. Tu vas allà a Hogwarts, aprens les que et diuen i ja està. Després si vols aprendre alguna cosa, un Slytherin de pura sang. Totalment, Albert, com tu. I ell se'ls fa ell mateix, llavors és increïble. L'Snape és increïble, sí. Molt bé. Molt bé, aquí queden, doncs. Albert, quin seria el teu mag, bruixa o usuari de la màgia de l'univers de Tolkien? Vale, jo crec que aquí anirem veient coses de com som nosaltres a l'hora de triar els personatges, perquè ens reflectim. A mi en el món de DC m'encanten els personatges torturats i amb traumes, digue-li Batman, digue-li, vale? A Harry Potter per mi és l'Snape i no hi ha volta de full. I aquí en el món de Tolkien per mi és Sauron. Sauron personifica el que és el personatge amb la màgia, amb tot el seu drama. Com va evolucionant, com arriba a una cúspide de poder en la que gairebé aconsegueix dominar tota la Terra Mitjana, fins que, víctima de la seva pròpia màgia, ha deixat tanta essència de si mateix en un sol objecte que quan el perd no és capaç ni de mantenir la forma corpòria. Per això després nosaltres el veiem en la forma d'un ull en flames sobre la torre. Com a personatge, amb tot el seu arc evolutiu, per mi és espectacular el personatge de Sauron, per tot el que implica, perquè no deixa de ser un drama en si mateix. Sí, no ho havia vist mai així, però és veritat. Pau, quin seria el teu, doncs? A veure, de fet, els Guardians a banda, deixem-los una miqueta a part. Si ens aprenem a pensar, a l'MCU tampoc hem vist tants mags. Sí que hem vist molts usuaris de la màgia,
però no els hem vist tant com per personalitzar-los amb noms i cognoms. Vull dir, els que poden venir de cop al cap són el Doctor Strange, en Wong, la Agatha i la Bruja Escarlata, per fer-ho així ràpid, val? Evidentment, i això també és molta influència del còmic, el meu personatge preferit és la Wanda Maximoff, la Bruixa Escarlata, perquè, ja ho dic i ho he dit i ho repeteixo, és el personatge, si no el més poderós, un dels més poderosos que hi ha dintre de tot Marvel. Vull dir, és brutal el que és capaç de fer la Wanda. A part, sí que és cert que hi ha variacions del còmic a les pel·lícules, però les pel·lícules han fet un personatge molt torturat que funciona molt i molt bé. Recordem que la Wanda en aquí neix com un dotado, em sembla que en diuen, que poden fer veure que són una espècie d'experiments genètics, no neix com a mutant, vale? Comença sent dolenta, mor el seu germà, es passa al costat bo. Un cop en el costat bo s'enamora de Vision, però ha de confrontar-se amb ell a Civil War, o sigui, fa veure els seus valors per davant del seu amor. Un cop ho té tot, ho perd tot una altra vegada, i al final sí que se li va molt la castanya, però normal, a tots ens hagués passat el mateix, i arriben al seu moment de màxim esplendor com a Bruixa Escarlata, que és el que hem vist a Multiverse of Madness, que a mi l'escena aquella d'ella llegint el Darkhold vestida ja de bruixa, allò és espectacular. Per tant, jo em quedo amb ella. Doctor Strange, sí, té aquest punt de gentleman anglès que és molt guai. Sí, de fet, una de les meves millors escenes preferides amb màgia és del Doctor Strange, però com a personatge la Wanda Maximoff per mi és el màxim exponent amb màgia en l'MCU. Molt bé. I Dark Segador, Roger, quin seria el teu Jedi preferit? Crec que ho sé, però... Sí. Bé, per qui em conegui ja sap que el meu Jedi preferit és un Jedi molt secundari i que molta gent no té ni idea de qui és. Es diu Por Rancisis, és membre de l'Alt Consell Jedi, és un Jedi barbut, alienígena, amb una cua molt llarga, té un seient especial amb un forat perquè li passi la cua. I bé, a mi m'agrada molt aquest Jedi, l'hem vist molt poc, no l'hem vist mai en acció, no l'hem vist ni tan sols parlar mai, però per tant es coneix molt poca cosa d'ell. Però a mi una cosa, perquè és el teu personatge preferit, però si no ha parlat mai és totalment... No sé, és una mica inexplicable. És platònic, és un amor platònic. Exacte, és allò que dius, és que aquest personatge m'encanta, no sé per què, però m'encanta, tinc una obsessió amb ell. El dia que aparegui en un nou contingut és que faré un salt. Però bé, relacionat amb la força, per què m'agrada, és perquè és un Jedi com més de contemplació, més d'espiritualitat, més de reflexionar, no tant lluitar d'acció, no tant fer servir la força per atacar, per lluitar, sinó més de meditar. I a mi m'agraden molt aquests Jedi així tan savis i tan, no sé, aquest caire, no? Sí. Però deixeu-me dir altres personatges que donen més suc, no? Pel que fa a la força. I no puc dir cap altre que, per una banda, del costat lluminós, el mestre Yoda, perquè és el que demostra que té un coneixement altíssim de la força, no? Quan el veus aturant els raigs aquests que tiren en Dooku, per exemple, i l'atura amb la mà mateixa, quan tots els altres Jedi necessiten el sabre per aturar-lo, ell amb la mà ho pot aturar, i amb aquestes coses ja veus que dius, aquí aquest té coneixement que no tenen els altres, no té alguna cosa especial. I per altra banda, pel costat fosc, en Palpatine, perquè també demostra tenir un coneixement molt, molt alt de la força, en aquest cas del costat fosc. A Rebels el veiem fer com unes pocions amb un fum blau que té es permet com fer una projecció d'ell, una versió jove d'ell, no? Quan ell ja està decrèpit i en canvi es projecta en Ezra Bridger com si fos jove, no? Pot fer unes coses que cap altre usador de la força li hem vist fer. Llavors, aquests dos personatges realment demostren aquest alt coneixement i són un goig veure'ls. Digues, Albert. Sí, Dart, una cosa. Hi ha un tema que em fascina de Star Wars respecte a la força, i és que si ens anem a la trilogia clàssica és o blanc o negre. Després s'han anat introduint matisos, no?
fins a arribar, o sigui, matisos rotllo via ciència, midichlorians i altres coses. Però a mi em fascina l'aportació dels Jedis caiguts. En Bailan Skoll, que trobo que és un usuari de la força fascinant. A mi em té enamorat i ha sigut una terrible pèrdua haver perdut l'actor perquè no veurem més contingut d'aquest senyor. Però la figura que s'entreveu del Jedi caigut a través d'en Bailan Skoll, hòstia, et dona un matís de gris a partir d'aquell blanc o aquell negre que ens donava la trilogia original, que per mi és una de les millors aportacions a tot el lore de la força de Star Wars. Com ho veus tu, això? Sí, a mi també em semblen molt interessants tots aquests personatges grisos que no són ni una cosa ni l'altra, i és veritat que Star Wars amb els nous continguts ha volgut aprofundir en tot això, no? A les prequeles ja es va veure una mica amb en Dooku, que d'acord, havia acabat sent un Sith però era un Jedi i que se'n va anar per unes raons que potser no hi pots estar d'acord però pots entendre per què ho va fer i que potser en algunes coses tenia raó, que potser l'Ordre Jedi doncs, no era tan bo i tot era tan fabulós com semblava, tenia les seves raons per haver-lo deixat. De fet, Ahsoka Tano també semblava. El que passa és que ella no, en cap moment es va passar al costat fosc, però estan molt bé tots aquests personatges perquè són molt rics ells, no? Amb els arguments que donen, fan empatitzar amb ell encara que no que diguis, d'acord, potser t'has passat i has anat a l'extrem, però entenc per què t'ha passat això i per què has seguit aquest camí. Són molt interessants. Molt bé, doncs comencem per Renego. Quin és el moment de la saga de Harry Potter que la màgia s'ha utilitzat fatal, no feia falta o que no t'ha agradat gens com se n'ha fet ús? Per mi és que no és un moment en concret. Per mi és dintre de tota la saga de bèsties fantàstiques no han sabut fer servir la màgia. És una cosa increïble. A més, el que em va tocar més els nassos, a part de totes les coses que no estan ben fetes, que són moltes, hi ha una cosa que em va enfadar molt i és que Harry Potter té més de 200 encanteris. Doncs a tota la saga de bèsties fantàstiques són muts! Tots els encanteris són muts! I jo, això, necessito que encara m'ho expliquin a dia d'avui. Perquè a Harry Potter ja en vam sentir pocs, però dintre dels pocs que sentíem, perquè en Harry sempre feia servir el mateix, però dintre dels pocs que sentíem encara hi havia una mica de varietat, te n'anaven introduint de nous a cada any, però és que dintre de Bèsties Fantàstiques ni això. Donaven lo bàsic que ja havia sentit a Harry Potter, 4 Alojomores, un Crucio, i ja està, i la resta eren coses mudes. Llavors per mi això va ser una red flag absoluta, que en una pel·li de màgia no et donin encanteris. O sigui, llavors què fem? Per mi això fatal, va ser el pitjor de tot. Molt bé. I Albert, tu de què renegues? De l'ús que s'ha fet cinematogràficament de les Palantirs, perquè si tu llegeixes el Silmarillion o el Senyor dels Anells, les Palantirs sé que era ficar-se en un fangar molt bèstia, tot i hi ha coses molt ben fetes a les pel·lícules del Senyor dels Anells, les Palantirs no crec que sigui el millor, tot i que té una representació i una adaptació bastant correcta. Però el que és la màgia que implica la Palantir apenes et grata la superfície. I és una de les grans faltes que li poso jo a la pel·lícula. A les pel·lícules, a la trilogia, vaja. L'ús que se'n fa és directament per parlar amb Sauron, no? Perquè és com una via directa. Però és que fa moltes... O sigui, una Palantir és capaç de moltes més coses. Vale? I aquí només ho veiem com si fos una càmera remota a mirar alguna que està passant, o perquè l'usuari de l'altra banda d'un altre Palantir, que és més poderós que tu, ho fa servir per ficar-te idees al cap i anar-te menjant l'orella, no? Que és el que li fan al governador de Gondor. Sí. Ja, les Palantirs són molt més que això. De fet, són el motor màgic, juntament amb els anells, que provoca tot el que està passant a la tercera edat.
clar, apenas veiem res. Doncs és això. Pau. A veure, jo diré un moment que a veure, d'entrada entenc que ha d'existir perquè és el motor que fa arrencar la pel·lícula, però encara avui en dia em faig creus de que realment el Doctor Strange acceptés fer allò, que és quan decideix fer el conjur de borrar la memòria a tot el món perquè la gent no sàpiga que en Peter Parker és l'Spiderman. O sigui, m'estàs dient que com a mestre de les arts místiques que ets, no ets capaç de veure les implicacions que porta aquest conjur i tot el que pot arribar a passar, i tot i això acceptes de bones a primeres a fer-lo tan tranquil·lament, sense cap problema, i deixes que un adolescent estigui allà tocant-te els nassos i despistant-te mentre l'estàs fent. A veure, entenc, perquè sense aquest encanteri no hauríem tingut la magnífica reunió dels 3 Spider-Man i jo no hagués disfrutat com un nen petit veient-los en pantalla. Però em faig creus. De fet, jo havia teoritzat molt, veient el tràiler com feia això, de que no era el Doctor Strange, que era alguna altra entitat, perquè és que no em creia que es fiqués en aquest jardí de bones a primeres. De fet, em sembla que especifica que l'ha fet servir també per oblidar una festa, una juerga... Sí, té una conversa amb en Wong que fa servir la màgia així de fet, té un punt, ja sé, No Way Home té un punt aquest de còmic que ja li donen també en el personatge de Doctor Strange en aquí, que és una mica xocant perquè l'has vist sempre molt seriós a totes les pel·lícules, té un punt de canalla, però és un personatge bastant... I aquí, en canvi, el veus baixar, va amb la capa, va amb allò de neu, que tot el santuari està nevat... Fa un ús de la màgia molt més irresponsable des del meu punt de vista. I, Roger? Mira, doncs jo diré un moment de l'amenaça fantasma, no sé si us recordeu, sí. Un moment que en Qui-Gon Jinn i Obi-Wan Kenobi estan davant d'uns droideques darrere d'una porta, no tenen escapatòria, i de cop fan una supervelocitat, fan un sprint, de cop són flash, i un poder que no s'ha tornat a veure en cap més moment de tota la saga. És veritat. Però sempre que el veig, dic, què és això? I a sobre que, clar, es fica en el merder que llavors dius, i per què aquest mateix poder no l'han fet servir en altres ocasions que potser els hi podria haver fet falta, no? És veritat, que el vaig comprar al seu moment i ja no s'ha vist més. Molt estrany aquest moment, no l'he entès mai. Molt bé. I de remugo, vull dir, l'escena o moment que creieu que potser no hagués fet falta o s'hagués pogut resoldre d'una millor manera, però bueno, que tampoc no passa res, però que s'hagués pogut fer millor. Quina seria l'escena o moment dels vostres universos que dius, mira, potser no feia falta tirar mà de la màgia, o potser es podia fer d'una altra manera? Vale, jo és que sóc molt positiva amb Harry Potter i hi ha moltes coses que estan ben fetes. Llavors, la cosa que em fa molta gràcia que passa, sobretot ja a mitjans de la saga fins al final, és que en Harry va tot arreu amb la vareta com si fos una llanterna. Està constantment fent núvols a tot arreu, no? I tu penses i dius, clar... Obre la llum, no? Sí, primer de tot, obre la llum. I segon, si estàs al món màgil, quina necessitat tens d'anar fent això quan saps que si fas màgia, no? Doncs tindràs conseqüències. No, doncs ell allà, i a més, hi ha un moment que fa Lumos Maxima, que dius, però per què? Per què has de fer un Lumos Maxima? No, a veure, és una cosa que realment no afecta en res de la saga, però sí que quan ho veus dius... Bueno, podrien haver fet alguna altra cosa aquí. Molt bé, és veritat, sí. I Albert, quina manera s'hagués pogut resoldre diferent en l'univers de Tolkien, per exemple, les pel·lícules o el Hobbit o ja no dic la sèrie? En la tercera pel·lícula, El retorn del rei, sí, quan es fa servir l'exèrcit dels morts. Jo crec que allò es podia... O sigui, és molt espectacular, et dona una solució a tota la tangana que tens liada a la ciutat de Gondor, però una que es desvia molt de l'obra original i l'altra que
no m'acaba d'encaixar que simplement perquè Aragorn sigui un descendent de no sé quantes generacions de sang reial tingui la capacitat d'anar i dir veniu amb mi, lluiteu o vale, ja podeu desaparèixer. Ja ara, gràcies a la meva paraula, perquè jo sóc així de bo, podeu descansar tots en pau, no? I tot l'exèrcit doncs desapareix. Jo crec que això es podia haver donat alguna volta més de full, no? Tot i així, en pantalla, és innegable que funciona molt bé. És brutal. Com a espectador, el primer cop que ho vaig veure també, la meva pregunta és i per què no ho dius havent guanyat la batalla definitiva? Per molt que els hagi jurat que d'això la guerra no ha acabat. Però bueno, queda molt bé. Ho compres i i ja està. Molt bé. No, però és l'hereu d'Isildur. Els hi trenca el jurament. Jo crec que aquí està més que justificat el fet de que el fet que no els faci servir després, perquè ells només els hi quedava una missió per complir i és en van vale. Però eren a la batalla dius, sí, bueno, però van trencar la seva paraula, ara la tornen a donar a un hereu d'Isildur i diu, doncs ara descanseu, que ja porteu molts anys aquí en aquesta espècie de no vida. Sí, ennobleix a l'Aragorn, però... Sí. S'ha de ser més pragmàtica la vida. Molt bé. I tu, Pau, de Marvel, quina seria l'escena que dius... Ui! És de les coses que n'has plantejat, potser és la que més m'ha costat de trobar-ne alguna, de pensar, hòstia, alguna cosa que o la màgia s'ha fet servir i no ha servit absolutament per res, o és que es pot fer diferent. I pensant-hi, crec que és l'atac de Multiverse of Madness que la Bruja Escarlata fa a Camartage, perquè si us en recordeu de l'escena es prepara una defensa brutal amb màgia, que si escuts, que si fletxes màgiques, 200 estudiants allà preparats, que no serveix absolutament per res. O sigui, potser m'hagués valgut més la pena un combat 1 contra 1 Wong, Doctor Strange o qui sigui contra la bruixa que allò que a més es resol amb aquell que es despista una miqueta i la Bruixa Escarlata li menja l'orella per darrere i ja se trenca tota la defensa màgica perquè un tio falla, que està molt bé perquè veus el poder d'ella en el seu màxim esplendor també, però dius hòstia, falla una sola balda i ja ho patem tot? Potser ho haguéssim hagut de resoldre diferent. Molt bé, sí, també t'ho compro, és veritat. I, Roger, a Star Wars? Bé, jo no diré cap moment concret, en diré uns quants que passen sovint. És a dir, a mi, com a moment important de la trama que s'hagi fet servir la força, la veritat és que estic content amb tots els grans moments, així. Hi hauria gent que podria no agradar-li el moment en què en Luke es projecta de la força, no? Perquè va ser bastant polèmic en el seu moment, però com que a mi sí que m'agrada, jo diré... Jo tinc més problemes amb detallets, potser, com per exemple l'ús innecessari de la força per part de Jedi moltes vegades, que no cal fer servir la força. És a dir, jo què sé, per obrir portes, moltes vegades, fa servir la força quan simplement prement un botó s'obriria igualment, però no, si poguéssim ho faríem tots, això. Exacte. Si nosaltres tinguéssim la porta també ho faríem, no ho puc negar, però que a vegades, no sé, a The Acolyte, per exemple, Navernesta Rock va acompanyada d'un polític, i és com que ella va obrint les portes sempre amb la força, clar, és com per dir-li, tu no saps fer això, Però, jo què sé, també hi ha altres moments a vegades en Maul, per exemple, quan està lluitant amb en Qui-Gon Jinn i Obi-Wan, hi ha un moment que fa servir la força per moure un objecte a terra i sí, es veu super espectacular, però era necessari realment? Estàs lluitant, deixa aquest objecte, però sí que visualment es veu molt bé, però és totalment innecessari. Sí, és veritat. Que bo. Molt bé. I ja per acabar, el recomano, la part que dius, hòstia, aquí sí, aquest és el meu moment on s'ha fet ús de la màgia, el meu moment preferit. El meu truc preferit, el meu conjur preferit, el meu moment més espectacular. Quin seria? Per Harry Potter, per exemple. És que ja tornem a ser, no puc triar. A veure, és que per mi n'hi ha tants que són espectaculars. Jo crec que moltes vegades és perquè els connecto amb sentiments, no?, del moment en què vaig estar mirant la pel·lícula, però si n'he de dir un... Bueno, te'n dic dos, vale? Un d'ells és el duel entre en Harry i en Malfoy al lavabo,
quan en Harry li llança un Sectum Sempre, em vaig quedar de pasta de moniato quan ho vaig veure la primera vegada i, de fet, em sembla increïble com es veu a la pel·lícula. No està acabat de fer del tot bé, no? Perquè es salten tota la part aquesta del rifi-rafi entre ells dos, que comencen a barallar-se i que en Harry només li tira encanteris defensius i l'altre realment l'ataca, per això després en Harry li acaba llançant un Sectum Sempre, no? Això s'ho salten. Però em sembla que tota la posada en escena, com en Harry descobreix el que realment fa aquell encanteri, que el Sectum Sempre quan el llences és bàsicament un ganivet invisible que t'apunyala i te rebenta tot per dintre. Llavors és tan boig que s'atreveixi a fer servir un encanteri que no sabia per què servia, que va trobar en un llibre random que a més deia que era per fer-lo servir contra els enemics i que ho faci contra en Malfoy. També demostra tota la ràbia que devia tenir acumulada contra ell, totes les sospites que tenia contra ell. Aquell moment em sembla clau. I un altre dels moments que a mi m'encanta, molta gent no li agrada ben gota, no suporta aquesta pel·lícula, diuen que és molt dolenta, però jo, l'última pel·lícula, el moment en què en Voldemort es desintegra, que ja desapareix per sempre, aquell moment és... respiro, ja està, s'ha acabat! S'ha acabat, podem viure en pau! Aquell moment m'agrada molt i a més trobo que li dona el gran toc de tot això és que en Harry l'acaba guanyant amb un encanteri que no és dels 3 encanteris prohibits, no? No ho fa ni amb un Crucio, ni amb un Imperio, ni amb un Obitus Persuasion. Ho fa amb un Expelliarmus normal i corrent, no? Un encanteri simplement per desarmar el teu oponent. I crec que això diu molt, també, d'aquest personatge i de com era en Harry, no? No anem a fer mal a ningú. Només ens anem a protegir, anem a defensar la gent que està al nostre costat i anem a derrotar el mal, però sense arribar als extrems d'encanteris imperdonables. Increïble. Molt bé, sí. Brutals els dos. Albert. Jo també faré 2 moments, són molt diferents entre si. Un és molt puntual i és com un conjur que jo considero molt menor, molt ben utilitzat, canvia el curs d'una situació per poder salvar el personatge, ¿vale? I és quan Gandalf agafa el seu cavall, surt a fora i conjura la llum per poder fer fugir els Nazguls per salvar en Faramir i els homes que venen de retirar-se de la batalla que han perdut, no? Perquè els havia enviat el seu pare a Osgiliath i que perden estrepitosament. I els supervivents d'aquesta massacre, doncs, Gandalf surt i amb aquest simple conjur, que a més cinematogràficament és una brutalitat per la banda sonora i l'ús de la fotografia. Sí, hi ha un cor, un nen que canta i tot el infantil. Sí, diuen les veus blanques que esclata quan més llum fa el bastó de Gandalf, no? Però allà on veiem la màgia més ben explicada en diferents moments és la introducció de la comunitat de l'anell, on s'explica tot aquell resum que ens fan de la segona edat i de la creació dels anells i com l'anell es perd, es trenca l'espasa d'Isildur. Tota aquella seqüència la trobo magnífica perquè et facis una idea de quins són els objectes més poderosos i a què hem vingut quan entrem a la trilogia dels Senyor dels Anells. Totalment. Tota la saga té aquest to solemne, però aquell inici és gairebé bíblic, és espectacular. Sí, veiem en Sauron que amb la seva massa també imbuïda de màgia és capaç de repel·lir un munt de soldats a cada cop de massa, tot i així el derroten, siguent l'ésser més poderós de la Terra Mitjana en aquells moments, no? Però està sota setge i la unió fa la força i amb allà el derroten. Total. Ai, sí, estic molt d'acord, Albert, Mira que ara quan et sentia deia he de remirar les pel·lis perquè he hagut de googlejar qui era en Faramir perquè ara me'n recordava. Fa molt que no les miro ara, però quan has dit això ara l'últim, això sí és increïble. És que molta gent et dirà a l'escena del pont, no passaràs, no? Hi ha altres moments on hi ha màgia més poderosa i tal, però el de la llum a davant de Gondor el trobo que potser és de les millors escenes més ben portades i que provoquen un canvi real en la situació que està passant, no? Sí, aquella és increïble. Per mi, és emocionant. A mi em posa la pell de gallina cada vegada que la veig. Sí, superèpica. Pau.
Jo m'apunto al carro i també en diré 2, ja que hi som, vull dir, aquí. Hi ha un 3 aquí. El Roger no pot dir només una, ara ja no pot ser. Aquí, exacte. No, mira'l. Una molt genèrica. Per mi, qualsevol moment on es fa servir la màgia de les arts místiques en combat, em fascina. O sigui, l'ús dels escuts, aquestes espurnes que surten, Infinity War, si us en recordeu, quan lluiten contra l'herald de Thanos, que Wong i el Doctor Strange combinen els anells de teletransportació per tornar els atacs en ell. O sigui, qualsevol escena d'aquesta ben feta em fascina. I una que és la meva, és molt quotidiana, però és una escena que em té meravellat i em fascina i m'agrada moltíssim, és de Multiverse of Madness, la transformació a l'inici de la pel·lícula de Stephen Strange en Doctor Strange. Si us en recordeu, està en la festa de casament o de promesa de la seva exparella, amb un martini a la mà, sent que hi ha soroll a fora, i amb un mocador que en realitat veiem que és la capa de l'habitació, i una manera totalment elegant deixa la copa, es llença pel balcó i amb un truc de màgia es posa tot l'uniforme de Stephen Strange. És una escena super quotidiana i és un ús de la màgia, potser, el que deia en Roger, per obrir les portes o per vestir-te no et cal fer res, però és que està tan bé aquella escena que m'agrada moltíssim. Sí, és molt bona, és veritat. T'ho compro. I tu, Roger, quines dues? Perquè ara n'has de dir dues. Doncs mira, les meves dues m'ha costat decidir-me, perquè n'hi ha moltes que podria triar, però mira, una és sens dubte el moment de l'Imperi contraataca, quan en Yoda aixeca l'ex-wing d'en Luke. Aquell moment és espectacular, per tot el que significa, perquè en si simplement aixeca una nau del pantà, però igual que l'Albert comentava en el cas del Senyor dels Anells, la música en aquell moment com a companya és genial, no? I clar, per tot d'on ve que en Luke ho veia impossible i ho havia provat, i de cop i volta en Yoda, que semblava un Mindundi, que un vell boig, i de cop i volta allà és on demostra el mestre que és, no? Que havia estat. I és que aquesta escena és tan màgica com, no sé, sempre és per mi una de les millors. I l'altra és ben diferent, és als Últims Jedi, a l'episodi 8, i l'he comentat abans, és la projecció d'en Luke. Aquesta escena em va semblar increïble també per la sorpresa la primera vegada que la vaig veure, en aquell moment en què la resistència ho dona tot per perdut, estan molt desanimats, no hi ha esperança, i de cop i volta apareix en Luke. I és que en aquell moment no me'n sabia venir, perquè dic, com pot ser, no? Si no és impossible, no? I quan li dona els daus a Leia, no sé, té una ànima aquesta escena que em sembla increïble també. Està molt ben feta. És veritat, que a més és que el disparen a més no poder. Lluiten i no toquen els sabres. I tot i així, a mi també em va agafar per sorpresa el fet que fos una projecció. Sí. Comencem per la primera, per calentar motors. Quina de les vostres escoles o ordres de màgia diríeu que és la més antiga? 1. Els Istari, del Senyor dels Anells, Camartag, de Marvel, l'Ordre Jedi, de Star Wars, o Hogwarts, de Harry Potter? Hòstia, la més antiga. Jo aposto pels Istari. Istari. Jo vaig cap a la casa de l'Albert. Sí? Sí, jo crec que també. Istaris? Jo també diria... Sí, que estem parlant de milers d'anys enrere. Sí. Sí? Sí. Doncs la més antiga és l'Ordre Jedi. Ah, sí? Perquè els Istari tenen 2021 anys, de l'any 1000, quan arriben a la Terra Mitjana, fins al 22 de setembre del 3021, quan Gandalf embarca per marxar. Després hi ha Camartag, que només té 500 anys, fundat per el Calú i l'Ancià. L'Ordre Jedi està fundada a Teton als voltants del 25.783 abans de la batalla de Yavin. Centenars abans de la República. I Hogwarts, que té 992 anys.
fundat l'any 992, avui té 1032 anys. Així que guanya... Heu perdut tots, però guanyaria... Passem a la següent, a veure, que tenen per acabar. A veure, si això era per escalfar, a veure la següent. Ja. A veure, quina d'aquestes afirmacions màgiques no és certa? Això vol dir que totes les altres sí que ho són, vale? Quina és mentida? La primera, les pigues de les natges són un bon auguri segons els mags. La segona, si no tens l'espasa de Gryffindor, el millor per matar un basilisc és una fura. El 3, el procés del sagnat d'un cristall Kyber està inspirat en un ritual medieval on literalment s'aconseguia canviar el color d'un mineral amb alquímia. 4, la saga del Senyor dels Anells hi ha 5 mags, tot i que en Gandalf només recorda el nom de 3. I la última, Marvel Comics té més de 90 personatges usuaris habituals de la màgia. Quina d'aquestes no és veritat? A veure, jo seré sincera, aquesta de la fura em sona extremadament ridícula. Una fura. Llavors jo votaria per aquesta. Però clar, és que tampoc sé gaire res dels altres universos, potser n'hi ha alguna que sona més ridícula que aquesta. Però clar, després també m'hi paro a pensar i dic, si un basilisc està fet entre un ou i una gallina, em sembla que era, potser una fura també se'l podria menjar quan és més jovenet, clar, no ho sé. Jo diria aquesta. Va, jo aposto pel cristall Kyber. Val. Hòstia, jo és que estic entre la del Kyber i la de la fura, perquè aquella de lo de les pigues em sona... Les pigues de les natges són un bon auguri segons els mags. És que de collonades aquesta segur que és real, perquè és tan graciosa i divertida que ha de ser real. Jo és que la del cristall Kyber no l'havia sentit mai. Si és real, no l'havia sentit mai. I em sembla molt interessant. Mira, em decanto així anem cap en Roger. Si no ho has sentit, és que no existeix. No sé. M'agradaria que fos real. Descartar, sí que em podria descartar. I després n'hi ha d'altres que no en tinc ni idea. Així que jo dic la del cristall, sí. La del cristall. I Alberto també dius cristall? Sí, cristall. Cristall. Doncs, efectivament, és la del cristall. És la del cristall. M'hauria agradat, perquè estava... La fura va ser el naturista romà Plino el Vell, mort el 79 abans de Crist i considerat un dels primers mags de la història que així ho creia i ho aconsellava. Creia que l'olor espantava el basilisc, l'olor de la fura. I ho va aconsellar amb un llibre de màgia. L'altre també sortia, lo de les pigues. Va ser publicat el llibre de màgia de l'antiga fortuna egípcia, l'any 1700. El Senyor dels Anells surt a la pel·lícula que en Gandalf diu que no se'n recorda de dos dels mags. I Marvel sí, en concret té més de 90, té 97 personatges actualment que fan ús habitual de la màgia. Molt bé! Bueno. Pots tornar a repetir com es deia aquest el senyor aquest de Harry Potter? Plibo? Es deia? Plinio el Vell, mort el 79 abans de Crist i considerat un dels primers mags de la història, però no a la saga, en el món real. Sí, veig que té cara de romà. Ja bé pot ser. Interessant això, Vale, tercera i penúltima pregunta. Vale, aquestes, a veure si la sabeu. Quina de les vostres sagues de màgia no té versió per adults? Doctor Strange... He ficat Doctor Strange per imitar-ho. Senyor dels Anells, Harry Potter o Star Wars. No té versió per adults. A veure, jo n'hi ha dos que sí que segur que en tenen. Ja. Tinc dubtes, Hòstia. Versió per adults et refereixes de llibres, pel·lis, com... Em refereixo a Erótico Festivo. A pel·lis. Hòstia, jo estic entre Harry Potter i Doctor Strange, Jo diria Harry Potter. Sí, jo també diria Harry Potter. Jo diria Doctor Strange, va, per canviar una miqueta. Vale. Queda l'Albert. Harry Potter.
Molt bé. Harry Potter, Doncs sí, la bé, resposta... no ho veig, no. Com anirà a parar, no? Doncs l'única que no té versió per adults és Doctor Strange. Harry Potter en té dues, una Harry C. Potter i Harry i Potter. Perdoneu el llenguatge. El Senyor dels Anells té també vàries. La més coneguda és El Senyor dels Conills o El Senyor dels Cogombres, traducció literal. I Star Wars, la més famosa, és La Guerra de les Galàxies. Molt bé, has encertat, Pau. No és perquè els tingui allà amb DVD, Ja no. No obriré aquest meló. Molt bé, i ja l'última, ja per acabar, és quin diríeu que de vosaltres té l'univers o representa l'univers més barat de cost de producció en fer-lo? Marvel, El Senyor dels Anells, Star Wars o Harry Potter? Quin diríeu que ha resultat amb el còmput total de l'univers, quin ha sortit més barat de fer? Pues jo diria Harry Potter per l'aprofitament d'escenaris, entre altres coses. I perquè, com que ja es havia planificat totes les obres, jo crec que els sous dels actors no es varen disparar excessivament. Però és suposició meva, perquè en canvi en les altres ha sigut una anada d'olla darrere l'altra. Igual la cago molt, no ho sé. Jo saltaria aquí El Senyor dels Anells, descartaria directament l'MCU i Star Wars, perquè estava entre Harry Potter i El Senyor dels Anells, però amb la diferència de pel·lícules i el fet de que El Senyor dels Anells es va planificar com una trilogia de bones a primeres i gravar molt, seguit, no com Harry Potter, que es va anar fent més per anys, crec que devia abaratir una mica els costos. Jo em llenço a la piscina amb El Senyor dels Anells. Hòstia, però va portar New Line al límit de la quiebra, Que sí, però clar, estem parlant de, ja dic, en la meva suposició, tres pel·lícules gravades de cop. O sigui, no has de reconstruir coses com sí que devia passar amb Harry Potter amb el pas dels anys. Perquè ja recordem que Hogwarts canvia cada pel·lícula. Vull dir... Sí. Com a suposició, I acaben siguent 8 pel·lícules. No, sí, potser, segurament tens raó. Jo també em decantaria per El Senyor dels Anells. L'MCU i Star Wars ho descartaria igual com Pau de primera, perquè per passar a l'espai això ja és més car de per si, no? Alienígenes, robots, éssers estranys, tot això deu encarir molt. I en canvi Harry Potter i El Senyor dels Anells fa servir més escenaris més terrenals, podríem dir. Sí que és veritat que El Senyor dels Anells també té éssers que no són humans, no? I Harry Potter doncs també tens el Voldemort i altres criatures, però... No, i l'ús de la màgia, que això requereix d'una d'efectes espaterrans. Clar. Perquè n'hi ha molta de màgia. No, si m'esteu convencent a mi, jo que havia dit... Jo anava a dir Harry Potter, però després de tots els arguments crec que també em decanto cap al Senyor dels Anells. Anava a dir Harry Potter perquè penso que sí que va ser molt car, evidentment, produir-ho tot. Que, per cert, Albert, en Malfoy va guanyar 20 milions i en Harry Potter va guanyar 100 milions a totes les pel·lis, llavors, Déu-n'hi-do. No. Déu-n'hi-do. Però, clar, després penses en tot el que hi ha, no? En tot el que van recaptar les pel·lícules, més tot el marxandatge que hi ha darrere, tot el parc, els parcs que hi ha pel món, que tot això també recuperen molts i molts i molts de diners, si segur que tenen un benefici enorme, podria tirar per aquí. Però, després de l'argumentació d'en Pau... Ara que si la caguem serà culpa meva. Ho estic dubtant, ho estic començant a dubtar. És que a mi ara m'ha vingut al cap que Els Anells de Poder no va ser la sèrie més cara de la història. També incloem les sèries que s'han fet després. Sí, inclòs tot. Vale, clar, això no ho havia tingut en compte, Vale. La primera temporada sí, la segona no, perquè encara no s'ha estrenat,
i a Harry Potter es farà una sèrie ara, però no l'he inclòs perquè encara no s'ha estrenat. Ah, clar, que jo m'he sentat amb les 3 pel·lis només, eh? Sí, però clar, a Tolkien, si fotem la trilogia del Hobbit i la sèrie dels Anells de Poder, igual la cosa canvia una mica, eh? Home, amb les indemnitzacions que han de pagar per la gent que ha vist el Hobbit, jo crec que es van gastar molta pasta aquí, eh? Ojo! Vull dir, aquí el pressupost puja, eh? Vull dir... No, però jo em mantinc amb el Senyor dels Anells, va. Va, molt bé. Jo faig un canvi d'última hora i dic Harry Potter. Harry Potter, va, vinga. I jo encara tinc dubtes, perquè clar, després penses en bèsties fantàstiques i la catàstrofe que va ser... Clar, això resta molt. Però jo no parlo de beneficis, parlo només del el que ha tingut menys cost, l'univers que ha costat menys fer-lo. Al marge de si ha tingut més beneficis, més rentabilitat o menys. Va, Senyor dels Anells, perquè són 3 pel·lis. Pues jo me mantinc amb la meva primera, Harry Potter. Molt bé. Doncs l'univers més econòmic o més barat, al final és el del Senyor dels Anells. Ah! Per la quantitat de produccions, en realitat, Marvel, evidentment ningú ha dubtat, Endgame va costar 1.265 milions, només Endgame. Costa entre 150 i 300 milions cada pel·lícula i n'hi ha més de 30 o 20 i pico. La compra va costar ja 4.000 milions de dòlars, per tant, és caríssima. El Senyor dels Anells, la saga original va costar 300 milions i he sumat la saga del Hobbit, que em va costar 600, i els Anells de Poder han costat 58 milions cada capítol. En total, les 3 sagues i tot, el Senyor dels Anells ha costat 1.364 milions. Que res, no és cap ximpleria, Però Harry Potter té a 1.560 milions la saga completa, que són 150 milions per cada pel·li, i la pel·li d'Animals Fantàstics també són entre 200 milions més o menys cada pel·lícula. En total, llavors sumen 2.160 milions. I Star Wars, que està valorada ara per uns 70.000 milions de dòlars, és el valor actual, i comprar-la va costar més de 4.000 milions de dòlars. Són xifres estratosfèriques, Són caríssimes, ningú dubte, però jo crec que la diferència és per la quantitat de produccions, al final. Clar. Sí. Té sentit. Sí, té sentit. Ara, Bèsties Fantàstiques, 200 milions cada una. Ja me l'ha guanyat. Bueno. És Coca-Coles, perquè... no s'entén. Sí, és curiós perquè, per exemple, Senyor dels Anells es veu molt espectacular, també per l'època, és més antiga i, per tant, va costar menys. Però una pel·lícula del Senyor dels Anells va costar menys que una pel·lícula de Harry Potter. I aguanta molt més el tipus que les primeres pel·lícules de Harry Potter. Exacte, i havent-hi escenografies molt més bèsties. Potser perquè van tirar més també de material pràctic, van tirar les dues. No ho sé com va anar la cosa. Hòstia, però veus, el cos de la primera trilogia amb la segona trilogia de les del Senyor dels Anells, la trilogia del Hobbit, dobles preu i el resultat és patètic. Ja. O sigui, l'ús del CGI no està ben implementat. Perquè és molt dolenta, que és molt dolenta. A mi em va agradar. Em va agradar més les Bèsties Fantàstiques, ja només t'ho dic això, imagina't. O sigui, imagina't. Jo no em puc desvincular de l'obra escrita, com que no em puc desvincular del que està escrit en paper, el Hobbit per mi és una aberració. Per molt espectacular i per molt que t'agradi alguna cosa, sí, per disfrutar en el moment, però no. Vale? Hi ha coses que a mi em maten del lore respecte al que veiem en pantalla. En canvi, el que és el Senyor, els Anells de Poder, com que el material d'origen per limitació d'ús de drets és tan prim, realment et dona l'avantatge de poder improvisar coses, que després les compres o no. Però el cost de la sèrie és una salvatjada, 58 milions per episodi, és una autèntica borrada. 58 milions i no es veuen tan espectaculars com... O sigui, és que és gairebé més de la meitat d'una sola pel·lícula, El Senyor dels Anells, en cada capítol, Clar, que després per una segona temporada et rentabilitzes molt, perquè ja tens Casa Doom, ja tens Númenor, ja tens coses fetes, però no. A vegades molts de calés i no es veuen en pantalla. Cert.
No sé, a mi el Hobbit em va agradar i he de dir que la sèrie del Senyor dels Anells la vaig començar i al cap de 20 minuts em vaig quedar clapada. Ahí lo dejo. Molt bé. Bueno, si voleu que us enfadi, us diré que a mi el Hobbit em va agradar també perquè no havia llegit la novel·la i me la vaig gaudir molt perquè sóc un fanboy i em van estar molt de hype, però també em va agradar el llibre del llegat maleït. Me'l vaig menjar en una tarda i no sé què més dir-vos per enfadar-vos de Marvel. Què puc dir-te? No ens enfadarem, tothom pot tenir els seus gustos però molt equivocats que estiguin, vull dir, no hi ha problema. A mi mentre no em diguis que et va agradar el Holiday Special, la resta... No, too much, no massa. No, però per exemple l'última de Star Wars de la saga, sé que tu, Roger, també et va agradar. Sí, però són molt pocs els que ens quedem a l'hora de defensar-la. I si et serveix de consol, però a mi em va agradar molt l'última de la trilogia. Em va agradar. Bueno. I de Marvels també em va agradar una mica. The Marvels és molt bona. A mi em va agradar molt. The Marvels és superentretinguda. The Marvels és superentretinguda, no. També està molt criticada. Sí, però això són altres motius no cinematogràfics. Bueno, per marge de... Sí, a marge de... Que té els seus fallos, sóc el primer a reconèixer que aquesta, perquè has comentat aquesta, té els seus fallos. Però les crítiques venen del mateix sector, per dir-ho així, que estan criticant The Acolyte ara de l'univers Star Wars, i veuen tots allà mateix. Sí. Molt bé. Doncs amb això ja estaríem. Us volia agrair tots perquè sabeu moltíssim. Aquí jo, que no he participat, us he estat escoltant a tots amb els ulls i la babeta caient. Sabeu molt dels vostres gèneres. M'he quedat amb les ganes, Albert, de parlar de DC també, perquè sé que també té màgia. A la propera en parlarem, també en té molta. I això, donar-vos molt les gràcies per aquest programa i per haver vingut. A tu per la invitació. Sí, per convidar-nos, trobar-nos tots aquí. La veritat és que per mi ha sigut bastant fascinant que parléssim de màgia en aquests 4 universos diferents, no? Perquè és tan diferent a tots. A més, per exemple, el Senyor dels Anells, no sé si us passa a vosaltres, però jo, cada vegada que sento coses d'aquest univers, és com... Sembla que m'estiguin explicant història de veritat. No ho sento com si fos una fantasia. Per mi, si em diguessin que això és la prebíblia, ho compro. O sigui, m'ho crec. Que tot això ha passat la Bíblia també és una mica Tolkien, Llavors ho trobo super fascinant i molt interessant. No sabia que l'Albert sabia tantes coses de tot aquest mundillo. Jo em pensava que era DC i... No. Tolkien i Dune a mi són 2 franquícies que em tenen absolutament fascinat i el que vulgueu. Sí, superguai, superguai. No, a mi la veritat és que m'agradaria saber una mica més també de les altres, no? Perquè sí que Marvel m'agrada moltíssim, he mirat moltes pel·lícules, m'encanta l'Iron Man, m'encanta en Hulk, des de que soc molt petita, però, mi papa, o sigui, em preguntes el nom de la xicota de l'Iron Man i ni me'l sé. Pobre Pepper. No, però sí que passa que vosaltres sabeu molt dels universos dels que heu parlat avui i d'altres, però hi ha molts usuaris o molta gent que és friqui de tots. Llavors us consumeix a vosaltres, poso com a exemple, jo us consumeixo a vosaltres, a tots vosaltres, perquè sou friqui de tots aquests universos. Llavors està guai que ens veiem les cares per posar-los en comú. I passant-s'ho bé. Exacte. Molt bé. Què? T'ha agradat el vídeo? Doncs subscriu-te i comparteix-lo. I sobretot, corre, insensat! Que corris!